Llavors ploren els ulls, secs de natura, pels amics que es van dur la nit sense fi. Aunque pagué, vuelvo a pagar ahora. Mas si entre tanto pienso en ti, mi amigo, recobro mi entereza y lo perdí. Hi pot haver molts matisos de l'emissor, però molts matisos del receptor. I de tenir-te el nombre la mort no es vanarà, quan en versos eterns el temps tu puguis vèncer. Si de dolor en dolor, comptar amb desgrat el trist nombre de penes i laments que pago com si no els hagués pagat. My mistress's eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun. Sí, he visto rosas rojas, blancas, rosas, ninguna rosa veo en sus mejillas. Y hay 1000 olores con mejor aroma que el hálito de hiel que ella destila. I tot i això, el cel és molt més excel·lent que les que símils falsos descriuen falsament.